Bla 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 bla. Bla bla bla, benvinguts a Rumors d'en Fukuro. En aquest espai intentarem mesurar numèricament el poder dels personatges de One Piece. Després de la nostra trobada amb Islop vaig decidir investigar el passat dels del barret de palla i també vaig analitzar les seves aventures posteriors al nostre enfrontament. En les meves investigacions vaig aconseguir mesurar el Doriki de tots els personatges que els del barret de palla han enfrontat en les seves aventures. I aquí us els explicaré amb ganes de generar debat, bla bla. Si bé és cert, el concepte del Doriki sembla més adequat descriure com a mesurador de la força física dels personatges, però pervertirem el seu significat original per a mesurar el poder general de tots els personatges. I prendrem com a referència que el nivell Doriki base d'un humà adult és de 10 Dorikis, bla bla bla. Per descomptat, jo només busco entretenir i generar debat sobre els nivells de poder a One Piece. En cap moment pretenc tenir la veritat absoluta, bla bla bla. Jo, per la meva part, compleixo la meva feina presentant la meva opinió i espero llegir els vostres comentaris. Per descomptat, alertats esteu de potencials spoilers de One Piece, bla bla. Romance Down, el primer arc de One Piece. Aquest és l'arc que dona inici a una gran i meravellosa aventura. Romance Down és una petita història carregada de nostàlgia i de moments emotius. Bla bla bla. Tot i la seva curta durada, Romance Down és un arc compost, d'una banda, per l'aventura que passa en Ruffy en el vaixell de la vida, i per l'altra, per l'aventura que passa en Ruffy a Shellstown. El vaixell de la capitana Elvira hi va parar després de ser rescatat d'una bota. Allà en Ruffy s'havia refugiat per sobreviure una tempesta que es va trobar només sortir a l'aventura de la seva illa natal, el regne de Goa. En la seva primera aventura al vaixell de la capitana Elvira, en Ruffy va forjar una amistat amb en Koby i va derrotar l'Elvira. La segona part de l'arc es refereix a l'aventura que viu en Ruffy per reclutar el seu primer tripulant, en Roronoa Zoro, a la vegada que va aconseguir alliberar la ciutat de Shellstown de la dictadura del gran capità Morgan de la Marina, conegut per la seva crueltat i el poder increïble que li va servir per capturar en el passat el terrible capità Kuro dels 100 plans, un dels pirates que en un passat havien estat més temuts per la zona. Cal destacar que aquest és el primer arc de la sèrie i realment passa pocs dies, o fins i tot hores, després que en Ruffy partís de Villafuxa, al complir els seus 17 anys. Bla bla bla! Com hem dit, la mesura de poder de Doriki correspon a una equivalència de 10 Dorikis, un soldat ras. És a dir, a One Piece, una persona adulta normal i corrent armada amb un rifle o espasa té un poder de 10 Dorikis. És important recalcar el fet que, encara que en la sèrie només siguin personatges random, la immensa majoria de la població resident al món de One Piece només arriben a aconseguir els 10 Dorikis. Jo, per exemple, amb els meus 800 Dorikis sóc un superhumà, bla bla bla. Començant ja amb els nivells de poder, trobaríem en el lloc més baix a la Rika, amb 2,5 Dorikis. Bla bla bla. La Rika no és més que una nena petita la que en Zoro salva de l'abús d'en Helmeppo. Donat que és només una criatura, el seu poder és només una quarta part del poder d'un soldat ras. De fet, el cop que em va donar per mesurar el seu nivell Doriki em va fer pessigolles, bla bla bla. A continuació, hi ha un empat entre en Koby i en Helmeppo, amb 5 Dorikis cadascun. En Koby, a l'inici de la sèrie, és un adolescent de 16 anys extremadament covard i sense cap tipus d'habilitat útil per la lluita. Mai tindria el nivell per entrar al CP9, bla bla bla. Això sí, en el fons amagava un gran somni, i el contagi de determinació d'en Ruffy va encendre la metxa del que en altres sagues serà el desenvolupament d'aquest personatge. En Helmeppo, per la seva banda, tenia 4 anys més que en Koby, però igual que ell, tampoc va demostrar cap tipus d'habilitat per la lluita, i tota la seva vida havia viscut consentit sota el nom del seu pare, en Morgan. Tots dos, amb 5 Dorikis, només equivaldrien a la força d'un soldat comú lluitant junts. Vaja, que només són 2 adolescents bastant miquis. Bla bla bla, en el següent nivell en l'escala de poder d'aquest arc, trobaríem els esbirros de la Rida i el soldat d'en Morgan. Com he dit anteriorment, la seva puntuació seria 10 Dorikis, i establirien la força base dels humans comuns en el món de One Piece. La Nami, per la seva banda, seria el següent personatge en l'escala de poder, amb 15 Dorikis. En aquest inici de la sèrie, la Nami és una jove de 18 anys que, si bé físicament no demostra grans qualitats per la lluita, s'ha curtit al llarg de tota la seva infància i adolescència en el robatori de pirates, i sap molt bé com espavilar-se sola. Entre les seves principals habilitats destaquen el maneig d'un pal que s'utilitzava per colpejar els seus enemics en forma de vara, el seu gran intel·lecte i estratègia, les seves insuperables dots de navegació, el seu talent per robatori i, el més important, el seu talent per la seducció, bla bla. Oh, Nami, per què vas deixar de ser gairebé proporcionada?
Disculpeu. Per tot això, la Nami se li podia atribuir una puntuació de 15 Dorikis, el que li permetia enfrontar-se fàcilment a un soldat ras i vèncer-lo, però la seva victòria es complicaria a l'enfrontar dos alhora. En una escala de poder molt més gran trobaríem a l'Elvira. La capitana Elvira, malgrat ser considerada com a molt feble per com en Ruffy la va vèncer sense cap mena d'esforç, no és cap home comú. És la primera enemiga de l'aventura del barret de palla i té una força descomunal que li permet fer anar un garrot gegant de ferro com si fos un matamosques. Malgrat pertany a l'East Blue, el mar considerat més feble i pacífic del món de One Piece, ell es troba per sobre de la mitjana dels pirates que solquen aquest mar. Amb 150 Dorikis demostraria tenir un poder en lluita equivalent a la de 15 persones, el qual, si fos un humà de la vida real, seria un autèntic monstre. Encara que segueix a anys llum de l'esperidor poder del CP9, bla bla bla. D'altra banda, el temut capità de la marina, en Morgan, és el segon antagonista al qual en Ruffy enfronta a l'arc de Romance Down. Malgrat ser considerat per molts fans com molt feble, realment la seva força era molt considerable, i el seu poder depassava per moltíssim la mitjana de 10 Dorikis de la majoria de la població de l'East Blue. Tot i que la seva lluita amb en Ruffy i en Zoro és molt breu, aquest fa la demostració més d'una vegada de la seva força descomunal, capaç fins i tot de partir al terra amb l'enorme d'estat que té per mans. Per tot això, considero que una puntuació adequada per mesurar el poder de Morgan seria un total de 250 Dorikis, un autèntic monstre de marina capaç de lluitar amb 25 pirates alhora. Per als dos últims jocs d'aquest nivell de poder de Romance Down, segur que molt generaré discrepàncies, però comprendreu que, almenys en la meva visió, el trio monstruós compost per en Sanji, Zoro i en Ruffy, especialment a l'East Blue, no tenen gairebé cap mena de rival digne, i la seva escala de poder els fa semblar gairebé invencibles. Fins i tot per a personatges com l'Elvira o en Morgan, que dins de l'ecosistema de l'East Blue està molt per sobre la mitjana, aquests tres personatges semblarien increïblement poderosos. De fet, fent una anàlisi dels combats que tenen aquests tres personatges al llarg de l'East Blue, es pot observar com, majoritàriament, ells parteixen gairebé en tot d'algun tipus de restricció externa que els dificulta el vèncer el seu adversari i limita el seu poder total. En aquest cas concret, per exemple, s'introduiria el poder base de l'infame caçapirata Zoro, de l'infame caçapirata Zoro, de l'infame caçapirata Zoro, amb 1.500 Dorikis. Molt per sobre fins i tot del nivell Doriki d'un assassí professional com jo, bla bla bla. I no faria estranyar a ningú que el seu nom fos tan temut i conegut al llarg de l'East Blue. No obstant això, al llarg de Romance Down, en Zoro és presentat crucificat durant setmanes, sense menjar ni beure, sota una posta amb en Helmeppo. Donada aquesta fam, patiria una restricció del seu poder del 25%, pel qual el seu nivell de poder cauria fins als 1.125 Dorikis. Bla bla bla! Finalment, el personatge de més nivell de l'arc de Romance Down seria Monkey D. Ruffy, amb una puntuació de 1.675 Dorikis. De la mateixa manera que en Zoro, aquesta puntuació converteix l'inexpert Ruffy en un fora de sèrie en aquest arc i en tot l'East Blue, i amb els seus 17 anys tindria un potencial enorme per a la resta de la sèrie. A molts els semblarà aquesta puntuació exagerada, però no és d'estranyar tenir en compte l'imatge del protagonista. Possiblement, alguns de vosaltres us passarà pel cap el tema del debat sobre si, amb aquesta puntuació, vull dir que, d'enfrontar-se en Ruffy i en Zoro a l'inici de la sèrie, en Ruffy hagués guanyat. Bla bla bla! I la meva resposta a aquesta pregunta és que no té per què. Realment, amb el concepte de Doriki que intento atribuir a cada personatge, el que al meu entendre és el seu poder objectiu, el qual li permet ser més eficaç o menys en un combat en condicions normals contra enemics normals. No obstant això, en el món de One Piece, hi ha molts factors que intervenen en la lògica dels combats, com ara l'experiència dels combatents, la seva voluntat, o el fet d'enfrontar d'alguna manera o altra el seu counter. Per això, és important recalcar que no sempre es complirà la norma que un adversari vença un altre només perquè li siguin atorgats més Dorikis. En aquest hipotètic cas concret, seria molt debatible el resultat del combat entre en Ruffy i en Zoro, atès que la diferència proporcional entre tots dos és molt petita i en Zoro tindria al seu costat el fet de tenir més experiència i utilitzar sabres, els quals són molt eficaços contra en Ruffy. Bla bla bla, i això és tot en els nivells de poder de l'arc de Romance Down. Espero que us hagi agradat la idea i que debatiu, en què esteu d'acord i en què no en els comentaris, així com que teoritzeu en la puntuació dels personatges futurs. Ens veiem a la següent parada. Bla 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 bla, i fins aquí ha arribat la guia de nivells de poder d'en Fukuro. La pròxima parada serà